Tu que treballes en castellà, has sentit a la teva pròpia pell la discriminació de la que, diguem, de la que sou víctimes la gent que treballeu en castellà a Catalunya? Així. Sí. Quan jo he estat treballant en el teatre, he estat aquí a Barcelona 10 anys, en el Teatre Capitoli, no ha anat ningú. Després, en les tradicions i tal, TV3 i tal, no m'han fet mai cap entrevista. En certa forma, sí.